Sembla que tothom està preparat per escoltar una cançó i, de fet, pot semblar una cosa ben senzilla. Però la informació que conté va molt més enllà de la combinació de sons que escoltem. La música, com l'art, és una representació de la nostra realitat, com quan un pintor dibuixa una flor. Ens està mostrant la seva visió particular sobre aquella flor. Segurament cadascú la pintaria diferent. Com més acostumats estiguem a observar obres d'art o a escoltar cançons, més les anirem entenent, més estils descobrirem i, per tant, més possibilitats de gaudir. La visió de la realitat de cadascú depèn d'on hem crescut, de l'educació que hem rebut, de les experiències que hem tingut. I, per tant, cada obra d'art ens dona la possibilitat de descobrir una perspectiva nova de la realitat que ens qüestiona la nostra i ens permet ser-ne més conscients. I quantes més opcions, més consciència, més riquesa, més possibilitats d'experimentar, més profunditat, més solucions, més respecte, més tolerància i millor convivència. Cal entrenar molt bé l'oïda per reconèixer cada vegada més elements musicals que ens permetin créixer i descobrir l'entorn que ens rodeja. Comença la descoberta.